Nosaltres som La Foguera, el grup de teatre espontani. Avui vam venir Anna, Magdalena i Mariona. Em dic Pea i amb les companyes aquí, i també està amb nosaltres Matxo, que fa la relatoria. Llavors, el teatre espontani és un mètode de teatre que consisteix en que les persones compartim històries de vida. Són històries pròpies. No val contar el que passa a, no. Compartim les coses que passen a mi. I les actrius, en aquest cas, posen cos a aquestes històries i ho podem veure en aquest escenari. Llavors, veient una història, surten altres històries i així fem com un... Nosaltres teiem com un patchwork de les diferents narratives, de les diferents històries de vides que en aquest moment es feien present. Llavors, parlant del vídeo, com són històries personals, sisplau, si hi ha algú que no voleu, que voleu contar alguna cosa però no voleu sortir al vídeo, simplement ho deien, sí? I no ho gravaran, ja està, sí? Llavors, per començar, per saber com funciona això, però com és que he de contar ara? Simplement, si podem compartir com estem en aquest moment. Què sento? Com estic? ¿Cómo estamos? Yo esperanza. Esperanza, la gent jove. Esperanza de veure gent jove. De veure gent jove que no fa, diguéssim, engegat. Això que m'agrada molt. Molt bé. Jo muy feliz, muy contenta de verlas y de estar aquí con ustedes también. Uh-huh. Esperançadora, contenta. Alguna altra sensació? Escoltada o cansada? Escoltada. Escoltada. Ok, i amb esperança també? Molt bé, fem això. Vamos a hacer las tres, como tres imágenes, como tres momentos, juntas. Juntas. Voy a ir diciendo, sí. Esperanzada de veure gent jove. Que està amb aquestes temes, eh? No. Ah! Uau! Contenta de estar aquí con ustedes. Hola. Hola. Ay. Ay. Així funciona, no? Compartim qualsevol, potser un sentiment que vam tenir durant aquestes jornades, potser una història, potser ressonàncies, el que sentim que ara seria interessant de compartir. Sí? Llavors hi ha algú que té una història, tu? I ahí, vena, pots acompanyar-me? Saps per què? I parlant de violències sexuals, no?
Sempre quan una persona parla, trenca un silenci. Llavors té l'honor, té una cadira especial. Com és el teu nom? Núria. Núria, està bé per tu que grava? Sí. Crec que en aquests dos dies, que han sigut molt poques hores, hem après moltes coses. Potser de manera condensada, sí, però que les podrem anar desenvolupant al llarg de les nostres pràctiques. Sí. Puc preguntar-te una cosa? Quantes anys tens? 70. 70 anys i vas aprendre coses. Oh, i tant. S'aprèn sempre, fins que et mores. Sempre estàs aprenent. I en aquest tema... Sí, en aquest tema? En aquest tema, sí, més que mai. Perquè, per exemple, avui aquest alumnat que ha vingut i que ens ha explicat les seves experiències és una cosa que jo no l'havia vist mai, sí, amb 35 anys de docència. Mira. Com és? Núria era, no? Núria, escol alguna persona que fa de tu. La del mig. Magdalena, és Núria. Alguna de la, i les altres són les adolescents o les joves que van venir a explicar les seves experiències i veiem aquesta situació com, de manera simbòlica. Com els joves ensenyen a la Núria amb 70 anys sobre aquest tema i la Núria que sempre va aprenent. Veiem. Avui, aquí, vull dir que tindre un espai on pugui ser jo mateixa, que pugui saber el que em passa, que pugui dir aquelles coses que tinc dins del cor, però que ningú les ha pogut escoltar perquè potser jo no he tingut paraules. Vull agrair a totes les persones que ho fan possible. I això em fa molta tranquil·litat. Gràcies. Gràcies perquè he après molt. I és que tinc... Fa bastanta vergonya estar aquí, Vols? Sí, s'ha fet així. Mira... Això és una part de mi i és tan important com la teva i com moltes altres, i estar aquí és molt difícil, però fins ara això estava aquí. I no sabia que era el color salmó, que era així de llarg, que ens podia unir. És important perquè és meu. I porta el meu color, la meva forma, la meva olor... Els meus colors. La meva història i la teva. ¡Cuánto he aprendido! Cada día se aprende, no importa la edad. Gracias.
Gràcies. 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 Moltes gràcies, Núria. Vols venir? Com és el teu nom? Ai, Roser. Roser. Vols seure aquí, està bé per tu? Sí, bueno, està sí, bé sí, la filmació per tu? Sí, molt bé, molt bé, molt bé. No, jo el que sento és una necessitat imperant de canviar la mirada, de mirar aquells llocs on no hem vist i que si mirem els veurem perquè... Sobretot de desfer i construir des d'un altre lloc, que és possible i és una gota d'esperança tot el que hem vist avui, no? Perquè hi ha molta saviesa. Sí. Hi ha molta... També una saviesa que està, la tenim dintre i que la tenien segur abans que nosaltres, sí. Perquè l'hem de recuperar. Sí. Molt bé. Farem aquesta cosa de... Farem una imatge com del punt de partida que hi ha saviesa, sí? Però hi ha com invisibilitats o hi ha com un lloc que necessitem canviar la mirada, no? Necessitem... Era un lloc que no hem mirat. Sí, exacte. Exacte, com de descobrir, d'alguna manera, no? Que ja hi era, eh? Sí. Però que no hem mirat prou, que hem de mirar sí. Cap allà. Sí. Okay, como un cambio de eso, como de ir hacia ese lugar, ¿sí? Empezamos con una imagen fija y vamos después al movimiento, ¿sí? Y la sabiduría colectiva que nos acompaña. ¿En qué momento? ¿Cambiar la mirada o lo normativo? ¿Eh? O aquí. O aquí. Aquí. Aquí estoy blanc, molt millor. Aquí pesa molt això, eh? Això pesa molt i no ho veig gens blanc. Jo veig des del blau cel, vermell, negre, blanc, blau, de coloraines, pentinats, despentinats, despentinades, jo no sé com ho veus blanc. I tu com ho veus? Però pesa així també, eh? Amplio. Grande. Ah, però com? Todo. Canviar la mirada. Bueno, jo si haig de canviar la mirada, tinc que treure això del cap. Perquè si no, el pes que porto no em deixa veure bé. Eh? Anna, no triguis això, que si passa alguna cosa protegeix, saps? Bueno, mira, he descobert tantes coses que per poder canviar la mirada he tingut que mirar-me primer ben cap endins. Però estic feliç! Històries d'avui, històries de fa més temps, històries com, també com per tancar aquestes jornades, no? Què necessita, sí,
que m'agradaria compartir, o que sento, quines ressonàncies. A vegades, a les jornades, no, hi ha molta matxú. Hola, matxú. Hola, pues ayer en el metro iba sentada y al lado mío había un adolescente, ¿no? Y en un momento me dice, guárdeme el sitio un momento. Claro, esto en el metro no es muy frecuente, ¿no? Que te piden que le guardes el sitio. Y yo, claro, iba en mis cosas, no entendía muy bien, pero se levanta y se va dos vagones más allá a buscar a una mujer que iba chineando a un niño chiquito, ¿no? Entonces, bueno, yo vi que la mujer le hacía señas, entonces volvió, o sea, no lo necesitaba, y le dije, pero bueno, le dije, me gusta mucho tu gesto, no se ven normalmente estos gestos en el metro cuando todo el mundo va con la cabeza abajo y no miramos lo que tenemos, ¿no? Y nada, y nos fuimos hablando todo el camino, al final hasta me preguntó que si mañana iba a ver el clásico de fútbol, digo, no, ahí ya no coincidimos. Ahí ya no, pero te agradezco y ojalá no cambies. Hablando de esperanzas, ¿no? Muy bien, sería como un encuentro. No sé, ¿cómo lo ven? ¿Ah? ¿Un muro? Venga, muy bien. Machu, elige quién hace de Machu. Mariona. Mariona. Ok. Machu va en el metro pensando en sus cosas. Próxima estación, próxima estación, ping-pong. Un joven le pide que le guarde el sitio. Señora, guárdeme. Ya regreso, ya regreso, ya guárdemelo, ya regreso, guárdemelo. Y ve que le ofrece el asiento a una mujer que está dos vagones más allá. ¿La mujer no lo necesita? ¡Oh! ¡Oh! ¡Oh, qué bonito! Cuando vuelve el joven, le felicita por el gesto. ¡Feliz! I van xerrant tot el camí. I mañana va a haber el del futbol. El futbol. I así se siente la Machu contando esta historia hoy sobre educación y violencia sexual. Hablando de esperanza. Hay esperanza. La hay. Pequeñas cosas que te llenan el corazón. Muchas gracias. Ya ven que pueden ser historias también que a lo mejor no hayan sucedido aquí adentro, ¿no? Pueden ser aquí resonancias. ¿Algo más? ¿Voleu compartir una sensación, una historia, una resonancia? ¿Sí? ¿Puedes venir aquí? Es el honor de la palabra. No, no, només volia destacar un fil que m'ha vingut en totes les jornades d'ahir i d'avui, un fil feminista de recuperar, diguéssim, els referents, dèiem, les històries de vida i posar el cos, no? en totes les coses. No? És a dir, que prendre consciència, no? del dany que hem patit o del dany que hem fet, no? Passant per la pròpia experiència i per les alternatives d'altres experiències. No? És a dir, que la teoria posada aquí, no? És una cosa molt dels anys 70, no? Parlar des de mi, des del meu dolor, des de les meves accions, i retornar-ho. No? Se m'ha semblat com des dels cercles feministes, des del Teo, posant també el seu cos i la seva experiència per ajudar a entendre el que volia explicar sobre sexualitats i la necessitat de buscar referents a històries normals, concretes, a part d'això que ha anat sortint molt. No? M'ha semblat que era un fil feminista fantàstic que ens està encara lligant i il·luminant. Visibilitzem ese fil feminista, no? Que és com la pròpia història que està dins del meu cos, de posar cos,
això de prendre consciència i de compartir amb altres experiències. Ah, voleu saber el teu sentiment, això de sentir, d'observar, de sentir aquest fil feminista? És alegria, alegria de compartir que això serveixi. No? Molt bé. Veiem aquest teixit també de manera simbòlica. He tingut que aprendre a sobreviure de moltes, moltes tempestes. Però també he conegut platges molt tranquil·les que m'han donat molt plaer. La meva vida és com un vaixell. I descobreixo avui que el meu cos també és com un vaixell. Ara puc escollir a quin lloc anar. No són els altres que em posen un port. Així sóc jo. Posar el cos, aprendre del teu. ¿Querías compartir algo? ¿Pasas a la silla de qué? A la silla del juicio. Del juicio, espero que no. Vale, yo soy cuentacuentos y cuento cuentos a niños de 3 a 5, de 7 a 13 también,
y mis cuentos son de la realidad que estamos viviendo, ¿no? Entonces, contaba un cuento que se llama Arem Dik Johanna, de un osito que no quiere ser osito, sino que osita. Y me llamaba la atención que los padres decían, no te van a entender. Es que no te van a entender. Y todo el tiempo, ¿no? Todo el tiempo, necios, que no me van a entender. Pues en una parte, Johanna quería saltar la comba y un niño, Dick, ha dicho, yo salto la comba y mi compañero me ha dicho que es de niños, de niñas, y que no puedo saltar la comba. Pues se ha levantado otro y dice, no, todos podemos jugar lo que nos apetece, porque nos encanta jugar y jugar es libertad y todos podemos. Entonces, los padres quedaron sorprendidos del niño que tenía 5 años y ha dicho eso. Entonces, nos ha dado una estupenda lección. Eso. Moltes gràcies. Com és el teu nom? Carolina. Carolina. Vamos a ver para Carolina esta historia. Estoy entre un collage o ver los personajes. ¿Me ayudan? ¿Ah? Personajes. Escoja a alguien que haga de ti, Carolina. La de en medio. Mariona, ¿quién hace los padres? Esta gente que no cree, que entiendan y no. Magdalena. Magdalena. Y Ana va a ser la niñez. Ana, quiero que sea el niño. El niño ese que empieza y después hay otros niños que también van a ayudar a decir que sí, que podemos jugar lo que sea, ¿no? Sí. Entonces vamos a ver a Carolina en ese cuentacuento. Muy bien. Tipo roles. ¿Sí? Tú eres Carolina, los padres que no creen y la niñez. Tengo una historia. No te van a entender. Espera. No te van a entender. La historia. No te van a entender. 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 Déjame ver. No te van a entender. Explica, explica. No, vale, no te van a entender. La historia, espérate. Vale, la historia son de unos niños que están jugando a la comba. ¿Vale? ¿Te gusta jugar a la comba? Sí. Sí. Pero yo a mí me pasa como el osito, que yo salto muy bien, pero me dicen que es de nenas. Salta la comba. Però jo salto molt bé. Bé? No te van entendre? Jo també salto molt bé. Saltem? Sí, jo en tinc una. Mira, mira, vols que t'ho ensenyi? Mira, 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 mira. Mira com ho faig jo. Mira, a mira, mira. Espera, espera, espera. Espera, jo vull ensenyar-te com ho faig jo, perquè això té molts nusos. A vegades, a veces, se tienen que sacar los nusos. Això té molts nusos, però jo ho faig, eh? Mira, espera. Espera, Carolina, espera, mira. Mira, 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 mira com ho faig. Espera, després saltes tu, eh? Però, mira, aviam. Dale, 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 dale. Una, dos i... ¡Esta! Perquè jo tinc 5 anys. Aquí todas pueden saltar. ¿Quién quiere? Yo quiero saltar. Adelante. Bajamos. Cuidado, cuidado. Cuidado, ¿eh? Thank you.
Carolina, gràcies. Moltes gràcies. Hi ha només combes d'aquest tipus. Totes les combes són per a totes. Sense cap nus. Moltes gràcies. Sí? Vols venir aquí? Com és el teu nom? Georgina. Georgina. A veure, és que estic sentint tots aquests missatges d'esperança, i jo també en tinc, eh? Però a mi em passa que abans de tenir com aquest sentiment d'esperança i de vinga, no? Perquè si no, no seguiria sent mestra. Primer he de treure com la ràbia, l'enuig, cagar-me en el departament. Sí. I a més, com a mestra feminista, dona feminista, encara més perquè penso, o sigui, l'enuig i la ràbia penso que és una cosa que a les dones ens capa molt, és com que no puguem estar enfadades, no podem estar enrabiades, ja estem histèriques, que tens la regla, i aquest, no, aquests comentaris de merda. I malgrat no vull trencar amb aquests missatges esperançadors, no vull que aquí ara tampoc ningú se'n vagi amb mala sensació, però és molt terapèutic també, no? Cagar-te amb tot de tant en tant i treure aquesta ràbia i més en un col·lectiu, o sigui, bueno, clar, jo parlo per la pública, ens sentim com molt desemparades, no? Sí. Amb falta de recursos, has de poder amb tot, i, no? I com a dona hem de poder amb tot, hem de ser superfortes, hem de seguir sempre endavant. A més, com, bueno, amb falta de recursos econòmics, no? Que no sé, crec que no ens paguen el que ens haurien de pagar, bueno, etcètera, etcètera. I que a vegades molts cops penso que, i que curiós que és un col·lectiu majoritàriament, bueno, és un col·lectiu molt feminitzat. Bueno, no sé si se m'entén, sí, sí. El que vull dir. Sí, sí, sí. Que penso que són moltes dones les que són mestres, profes, sí. I curiosament, i hem de poder sempre amb tot, sí. I deixar-t'hi la vida, la salut mental, tot, dius, bueno... I reivindicar aquesta ràbia també i aquest enuig. No, no sempre dir, ai, que bonic és ser mestre. No, doncs a vegades és una merda. Sí. Llavors, este, per un cas, està totes les prejudicis socials i molt fort també tota la càrrega institucional, diguem, no? Falta de suport, falta de recursos i també aquesta imatge de que vosaltres, les mestres, sí, ja podeu, no? Ok, i aquesta autoexplotació també d'alguna manera, no? Ok, vamos a ser coro i protagonista. Qui fa de tu? Qui te representa? Que difícil. Qui sents tu? La ràbia. Perdem la ràbia. La teva i la nostra. El teu nom no me'n recordo. Magdalena. Magdalena, la ràbia, sí? Entonces, tú eres Georgina, ¿sí? El resto hace coro y protagonista, ¿sí? Ustedes son entre los prejuicios sociales, pero también fuertemente los prejuicios institucionales, ¿no? Por un lado no hay recurso y por el otro lado también estas voces que dicen tienen que poder, ¿no? Siempre han podido, sos una mujer luchadora, ¿eh? ¿Cómo no vas a poder resolver esto? ¿Ya? También estas voces y vamos a ver la rabia, sobre todo la rabia. Ok, empieza el coro. Aquest és el pressupost. És el que hi ha. Aquest és el pressupost. Però... És però, el que hi ha. Però con eso? ¿Qué vamos a hacer? Demà a les 8 fet. Demà a les 8 ho hem de tenir fet. Ho hem de tenir fet, és que demà a les 8 fet. Fet? Ho hem de tenir fet, ho hem de tenir fet, ho hem de tenir fet. Molt ben fet. Ho hem fet. De tenir molt ben fet. Fet. Mañana a les 8, hecho y bien hecho. Hecho. És que és així. Hecho, venga. Venga. Paciencia. Dale, que tú puedes. Tú puedes, venga. Claro que
venga, como feminista, esto que no lo tendrías que dar, si no lo haces tú. Feminista, dele, dele. Si no lo haces tú, ¿quién lo va a hacer? Va, que tú eres feminista, no, dele. Hay que... Hay... No, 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 hace no. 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 Sentada i després diu que no em pot fer. Mira-la. Mira-la ella. Mira-la ella. Eh? Ben còmoda. I després de bé. Típic, és que és típic. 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 Tot el dia wiri, tot el dia típic. Tot el dia. Sí, la ràbia. La ràbia. ¿Saben qué? Ahí tienen. Miren, tomen. Ahí tienen. Aquí tienen. No se vayan. No se vayan. Quédese ahí. Con toda la mierda. Ahí. Sí. Moltes gràcies per portar aquesta història aquí també, sí. I a mi ens fa agrair tota la labor que feu tantes dies, no? Totes les dies, pràcticament, no? Moltes gràcies per portar aquesta realitat també, no? Estem per tancar. Hi ha alguna persona que deia perquè després anem a menjar? Tenim alguna cosa aquí? Perquè si ho tenim aquí i mengem, bof, cae a l'estómago i després ja sabem tot el que viene. Llavors, hi ha alguna cosa aquí que necessitem dir, treure? Solo quiero a ver si puedes explicar qué es la realidad y es la verdad de nosotras las feministas y de las... de los grupos que nos asociamos, ¿no? Que la gente de afuera piensa que podemos, que porque tenemos el cerebro activo y tenemos todas las ideas, que porque conocemos mucho tema de reivindicación y de lucha y que no sé qué, entonces viene ejercen esa violencia de que vamos, tú puedes, ¿y dónde está el feminismo? ¿Dónde está todo el activismo que tú tienes? O ustedes como grupo asociativo, ¿cómo no van a poder con esto? Si son 500 euros para hacer un proyectazo, o sea, ¿cómo vamos a...? Hasta les va a sobrar, ostras, no me jodas. Entonces, ¿cómo lo explicas tú para uno no reaccionar con esa? Quédate con tus 500 euros, yo me reivindico de otra manera. ¿Eso sería la respuesta que le estarías? ¿O qué te contestarías a ti misma? Frente a estas exigencias, ¿no? Frente a estas voces. Yo, como Carolina, pues yo les devuelvo los 500 euros y yo me puedo reivindicar de otra manera y hasta puedo conseguir más, hasta gratuitamente, porque sabemos, las mujeres nos coordinamos y cuando se trata de conseguir un bienestar para todas, creo que nos agrupamos y no necesitamos. Entonces, por lo tanto, le devuelvo esos 500 euros y que vaya a reivindicar él a donde... Sí, ahí. Muy bien. Vamos a ver esta respuesta. Carolina, ¿puedes venir aquí? Claro, es el honor. No lo vamos a... Muy bien. Vamos a empezar con estos 500 euros, pero la idea es agruparnos como respuesta frente a estas exigencias. Muy bien. 500 euros. Haga el proyecto. Toma.
500 euros. Y el proyecto, dale, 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 dale. El proyecto. Yo tengo la idea. No sé, ¿quieren que hagamos? No sé. ¿Las cuál fem? 500. 500 años de esclavitud, sí que son moltes coses, però 500 euros no és mucho. ¿Qué quieren que hagamos? No. Pero, no es viable. Bueno, ¿qué? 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 Bueno, para, que me marejará. Para, para, para. A la una. Va. A las dos y a las tres. ¿Qué? Los 500 euros. Me ha salido así porque, ¿sabes? Como feminista a veces me enfado. Ah. Y no, espérate, espérate. Me canso también. Ah. Sí. Y a veces también estoy hasta el coño, hasta el ano, hasta la nariz, hasta la oreja, hasta las tetas, hasta todo. De tener que aguantar que nos exploten, de tener que cargar con toda la responsabilidad de cambiar el mundo, de tener... Mira, ¿cuántas somos? Mira, mira qué hermosura. Mira qué hermosura. ¡Ay, avanza! ¡Mira quién habla de hermosura! ¡Cuántas están aquí! Com hem dit a l'inici, contar alguna cosa, el que sigui, sempre és trencar un silenci. I volem demanar a les persones que han fet això avui per nosaltres, que, per favor, és un aplauso per a les narradores. Y siempre también decimos, nadie cuenta nada, sino hay gente que escucha. Y esa gente que escucha hoy han sido ustedes, así, muchísimas gracias.